¿Qué pasa, gente del submón? Bienvenidos a nuestro canal secundario, donde subimos vídeos antiguos que no han salido. o de otros canales que teníamos. Dadle un buen like, que se lo merece. Compartidlo, comentad, Suscribiros tanto a este canal como al principal. activa la campanita de las notificaciones Visitad nuestra tienda web. y seguidnos en Patreon para tener acceso a contenido único para ayudar al canal y poder elegir el vídeo que queráis que hagamos. No te vayas del submón. Breu història dels valencians. M'emprenguem pel principi, els primers pobladors. Els restants humans més antics daten de fa 350.000 anys, una passà. En la prehistòria, així vivien els neandertals junten els humans moderns, que a poc quedaren com a única espècie humana. Foren estos els que desarrollaren l'art parpallonès, la primera unió cultural entre els valencians. No està mal, eh? Bé, passem als ibers, que són els seus descendents i que tingueren una gran civilització, que s'acaba mesclant en la romana. I fundaren la ciutat de València. El nostre idioma, el valencià, també prové d'esta època, mescla d'ibers i de romans. I se mantingué fins i tot quan aplegaren els visigots. Que foren els primers que consideraren a València com un regne. Estos deixaren pas als àrabs, i d'ells tenim el document més antic en paraules en valencià. Els àrabs enriquiren la cultura, i d'ells tenim avui en dia les séquies, les alqueries, la paella o el tratge típic. També enriquiren l'idioma, en paraules com carxofa o el xup, o en els centenars de pobles en nom àrab. Això sí, en l'edat mitja el regne de València no para de canviar de governants, almoràvits, el Cid, almohades... fins que aplegà la corona d'Aragó, lo de Jaume I, que en realitat no canvia res, mantingué les lleis i la població solament patí un augment del 5%, i la riquesa de València seguí creixent fins al segle d'or. Este segle fon lo més per al regne. Gràcies a la seda, el Cap i Casal se convertí en una de les ciutats més grans d'Europa. Se creà la Real Senyera Valenciana, i en el Palau Real de València se reunien els majors escriptors, que escrivien la més moderna literatura, i tot en valencià. Lo més flipant és que el segle d'or literari fon doble, durà 200 anys. Però després d'això, al regne de València no li començà a anar bé. La revolta de les Germanies i l'expulsió dels moris li feren mal, aplegant a pedra el 30% de la seva població. La derrota en la Guerra de Successió li llevà la independència i els furs a València. Les muntanyes s'ompliren de bandolers i les mars de pirates. La Real Senyera fon prohibida i el castellà se convertí en l'únic idioma oficial. Per si fora poc, el Palau Real fon derribat quan aplegà Napoleó. I encara que la revolta del Palleter expulsara els francesos, el palau mai se reconstruí. Però la gent se cansà d'estos problemes i aplegà la Renaixença. Aparegueren els primers trens, s'industrialitzà el cultiu de la taronja, se popularitzà la paella, se crearen les primeres falles i el món sencer començà a conèixer València gràcies als quadros de Sorolla. Naixqué el valencianisme i la Real Senyera tornà a passejar pels carrers. El nacionalisme valencià buscava recuperar la independència perduda i l'himne regional unia tots els valencians en una sola veu. Se fundaren associacions culturals com la RAC i lo Ratpenat i el valencià veia les seues primeres ortografies. Però això no només passava en valencià. Mallorquins i catalans també reneixien i la germanor i admiració entre els pobles els feia a tots amics. Alguns fins i tot admirant massa a Catalunya per la seva indústria o política. Aixina, el nacionalisme català començà a manipular l'història per a que Catalunya fora encara més important. Començant per la manipulació del llibre del repartiment, per a que tots cregueren que en València expulsaren els àrabs per a repoblar-la en catalans, i que per tant el valencià era català i no podia tindre una ortografia valenciana, sinó catalana, o que no se podia dir Regne de València perquè segons ells formava part dels països catalans, o que no podia tindre bandera pròpia perquè la seva bandera era la de Catalunya, que en realitat és la d'Aragó. Mentrestant, a Espanya tampoc li anava molt bé, lo que provocà la Guerra Civil. El Cap i Casal fon la capital de la República durant 3 anys i la línia XYZ la protegia. Tota Espanya pergué en la guerra. Els comunistes mataren a mils de persones per ser catòliques i els franquistes a altres tantes per ser comunistes. El valencianisme, que sempre estigué al costat de la República, se prohibí quan Franco se convertí en caudillo. La Real Senyera Valenciana era considerada una bandera enemiga i viatjà a Madrid com a bandera a conquistar. Per a destruir el valencianisme, el franquisme i el catalanisme se juntaren i fins i tot aplegà a desfilar el penó de la conquesta el 9 d'octubre. Però també se construí molt, carreteres, pantans, fins i tot un riu nou. Però se construí tant perquè les platges s'ompliren de turistes i hotels, gent que venien als seus 6 anys des de Madrid per a estiguar en València. Bé, avancem una miqueta. Quan el franquisme s'acabava, el catalanisme s'acostà a l'esquerra antifranquista, que era on estaven tots els guais buscadors de la llibertat. Aixina, els sectors més progres, nacionalistes, universitat i escriptors, foren absorbits pel catalanisme. Liderats per persones com l'exfalangista John Fuster, autor del llibre Nosaltres els valencians, la Bíblia del catalanisme.
El Consell Preautonòmic, Consell del País Valencià, volgué impondre el català en València, que se diguera País Valencià i canviar la bandera. I la revolució isqué als carrers. El poble valencià se manifestà en protesta per evitar la destrucció de la seva cultura, en lo que se coneix com la Batalla de València, el poble contra els governants, per a que després diguen. Gràcies a l'esforç d'un poble en busca de la llibertat, el primer Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana conservà i protegí la cultura valenciana. Però no se tardà en violar-lo. En apenes 2 anys el valencià se deixà d'ensenyar en escoles i universitats. En 1998 s'impongué la ABL, controlada des de la Generalitat i que denominava el valencià com un dialecte del català. Anys més tard se confirmà que fon creat per un pacte polític entre els governs català i valencià, el Pacte de Reus. Açò provocà la major manifestació de la història de València. Més de mig milió de persones s'eixiren al carrer per a defendre el valencià. Però el govern feu oïts sords i l'adoctrinament en el nacionalisme català seria l'únic que coneixerien els jovens. Econòmicament, la comunitat valenciana seguí creixent en el turisme, en les seues enormes platges plenes d'estrangers prenent el sol, o també en les discoteques de la ruta del Bacalao donant-ho tot. Lo mal és que tot això porta alguns problemes, com contaminació, destrucció del patrimoni o sobreurbanització. Bé, avui en dia podem dir que la comunitat valenciana viu d'un turisme insà, que patís un seriós genocidi cultural i que el poble valencià lluita contra estos problemes des de fa anys. I és que el poble valencià és l'únic que escriu la seva pròpia història. Els valencians la coneixem, però la que està per escriure's depèn de nosaltres.